Hola, em dic Lucía i tinc 10 anys. Ara estic a les colònies multiesportives de Pere Tarrés. Hem fet futbol, bàsquet, handball, vòlei, rocòdrom... I ara estem fent esports nàutics. Mira, de fet, jo estic allà muntant en caiac. Hola, Lucía. Espero que l'any que ve torni a venir aquí.